Hola, què tal? Bon dilluns. Comença una setmana que ha de ser bàsicament regirada, amb molts núvols i pluja, que s'anirà fent més abundant, sobretot demà a la tarda i de cara a dimecres. I, en canvi, el cap de setmana ha estat força plàcid i tranquil. Així ho copsava en Ramon Calvet, des de la Creu de Gurb, a la plana de Vic, aquesta boirina que quedava a la zona baixa de la plana osonenca i també aquests núvols prims, núvols que es coneixen com a cirrus espissatus. Són núvols que molt sovint ens avisen de canvis de situació. De fet, els hem de tenir, però arribaran amb més força en vista demà a la tarda. De moment, aquesta tarda sí que hi haurà núvols que s'aniran fent cada cop més gruixuts i, com ha passat les últimes hores, amb algun xafaguet, algun ruixadet, però molt local. La veritat és que aquestes immediates hores de pluja en tindrem poca a la nostra comarca i, a més, amb una temperatura que no ha de variar gaire respecte als últims dies. Per tant, aquesta tarda acabaran sent fins i tot valors agradables. Pel que fa demà, núvols que aniran increixendo, al matí encara seran prims, seran esquifits, fins i tot tindrem alguna boira, però demà a la tarda ja ràpidament el cel quedarà tapat i ja acabarà plovent. De fet, a últimes hores de la tarda, ja de nit, és quan arribaran els ruixats i les tempestes a la Garrotxa. En algun cas, caurà molta aigua. Però remarquem, demà a últimes hores del dia i amb algunes tempestes. Pel que fa a la temperatura, doncs al matí encara despertarà ben frescal. Un grau de mínima, esperem, per exemple, a Olot, al voltant dels 3 de mínima cap a Montagut, així com a Santa Pau, 2 graus a les planes d'Hostoles. Les màximes no variaran gaire respecte a les d'avui. 12-13 graus on pugi més el mercuri, cap als 13 graus, per exemple, a Besalú, 11 graus a la vall de Bianya, 12 graus, per exemple, a Olot. Pel que fa a la resta de la demarcació, els núvols aniran guanyant terreny de cara a dimarts i serà sobretot durant la tarda i al vespre, els moments en els que hi plourà a bots i barrals. Atenció, a prop de la Costa Brava i també cap a tota la serralada transversal. Hi haurà fortes pluges demà a darreres hores del dia i al Pirineu, per damunt dels 1.800 metres, una bona nevada. I de cara a dimecres i dijous no farem l'atmosfera, tot el contrari. Dimecres serà un dia passat per aigua i també per damunt dels 1.400 o 1.500 metres, algunes nevades. Per tant, quedarà emblanquinat el cim del Puig de Calm i, sobretot, els cims de l'Alta Garrotxa. Dimecres amb una temperatura més baixa. I dijous encara amb un temps insegur, alguns xàfecs, però seran ja més isolats, més locals. Ja diem, entre demà la nit i dimecres és quan la pluja serà molt més protagonista a casa nostra. En algun cas, molta acumulació d'aigua. I encara aquests núvols prims, que també copsava en Josep Maria Costa, des de la banda de Sant Sebastià, també a la plana de Vic, aquesta boirina matinal que després es desfeia i amb aquests núvols prims que han estat el preludi d'aquests canvis de situació més importants que aniran arribant al llarg de les properes jornades.